Rasques o apretes les dents mentre dorms? Què és el bruxisme? A què afecta? Què pots fer-ho si ho pateixes? Bé, intentarem resoldre aquests dubtes freqüents sobre aquest hàbit tan comú. Afecta gairebé un 70% de la població. En els darrers temps, s'ha vist incrementat el que anomenem bruxisme. És un trastorn de la musculatura masticatòria a causa d'un ajustament o rascament de les dents quan no hi ha un objectiu de mastegar aliments, majoritàriament de forma involuntària i inconscient. Si pateixes bruxisme, vine a veure'ns. El meu nom és Raquel Arribas i estaré encantada de conèixer-te a la meva clínica dental.